Com podem crear un examen de desenvolupament en avaluació? Doncs la primera cosa, accedim al mòdul d'avaluació en UACloud i afegim una prova. I el tipus d'examen que seleccionem és lliurament de pràctica. Li donem títol, seleccionem el dia i, molt important, en aquest apartat no marquem la convocatòria és visible per als alumnes, perquè si és visible, després els enunciats que pengem a través d'un document de text, per exemple, seran accessibles per als alumnes. Per tant, ho deixem en no i el professor haurà de modificar, en el moment d'iniciar l'examen, haurà de modificar aquest apartat, ara ho veurem, perquè l'alumne ho tinga disponible. Següent, assignem al grup i en aquest punt és on el professor indica els enunciats, com a través d'un document de text, en aquest cas és este, i ja tenim el nostre examen. Este és el resum. Què passa? Que en aquest examen, que té un material associat en el qual hi hauria l'explicació de què és el que han de fer els alumnes en l'examen, si un alumne intenta accedir ara, no el veu, no apareix. Perquè aparega examen final fitxer, que és el nom de l'examen que hem creat, el profe haurà d'activar-lo. Com l'activa? En el moment que arribi l'hora de l'examen, d'inici de l'examen, anirà a Gestiona i des de Gestiona localitzarà la pràctica, esta és, i en l'apartat visible per als alumnes indicarà que sí. Tan pronte com hagi indicat que sí, els alumnes accediran i en els seus controls, com veieu, ja està visible. Faran clic en la informació dels detalls de l'examen i així podran descarregar-se l'adjunt que els hem posat amb els enunciats i les explicacions de l'examen. I després, simplement, quan hagin llegit, hagin contestat les preguntes, etc., faran clic així i enviaran el lliurament a través del seu fitxer, etc. Recordeu que el fitxer, quan l'envien els alumnes, és convenient que no vingui amb el mateix nom que hem posat nosaltres, sinó que indiquen com a mínim el DNI per a poder-los després classificar nosaltres a l'hora de corregir. I finalment farien clic en el lliurament i els arribaria un correu amb el resguard del lliurament.